Felicitar-vos perquè costa molt mantenir un negoci un dia i un altre i un altre i un altre. I negocis com aquest, que porten 100 anys, imagineu-vos. Des de la cambra, donar-vos les gràcies per la vostra feina, que heu fet poble i heu fet país, i felicitar-vos perquè heu sapigut adaptar-vos en els nous temps. Aquí hi ha una placa, a veure si me la puc dir, sí, que és una olivera. Això és una olivera. L'olivera simbolitza la continuïtat en el temps. Hi ha oliveres de 200 i 300 anys i 400 anys i mil·lenàries. I d'altra banda, això està fet amb 3 materials diferents perquè d'alguna manera el que es vol significar és aquesta capacitat que ha de tenir qualsevol negoci per adaptar-se a les noves exigències, als nous productes. Vosaltres vareu començar venent bicicletes i ara veneu altres coses diferents, no? I si el públic és francès o és anglès, doncs també canviarà i sabreu adaptar-vos, no? Doncs això, si voleu, fins i tot ho podeu penjar aquí a la botiga. Ja li buscarem bones coses. Evidentment, per afegir-me com a responsable de la patronal aquí a la comarca doncs a tota aquesta felicitació que us ha transmès la Cambra de Comerç. Això també és un reconeixement de tota la comarca, tants i tants anys de feina ben feta, i que aquest vostre lideratge perduri, es pugui continuar, ja ho veurem, no tingueu pressa, i que per molts anys pugueu disfrutar d'aquest negoci que segur que us ha costat suors i esforços, i també goig. Jo crec que heu demostrat plenament què és treballar per un poble, perquè us hi heu ficat dissabtes, diumenges, 24 hores, el que et convingui. Heu fet el que no està escrit, perquè a part de vendre tot el que veneu, heu fet moltes altres coses, i jo crec que el que heu ensenyat a tothom és com es porta un negoci de veritat durant 100 anys i com es porta un negoci ben portat. Dono les gràcies a tothom, a l'Ajuntament, a l'UIER, a la Cambra de Comerç i a la nostra filla. Sí, no, sí. Va ser el motor, va ser el motor. Sí, perquè si no hagués set, no hagués continuat. La televisió del Ripollès, el Ripollès, el diari, perquè, evidentment, ho explicava abans, el meu pare va començar a la botiga quan tenia 16 anys, que era un nen, pràcticament. I tant. I amb unes condicions, doncs, molt pobres, diríem. Agrair, diríem, tot el que han fet, tant la Cambra de Comerç, que van atendre molt bé a la nostra filla, que va ser la iniciadora de tot això, a tothom dono les gràcies, perquè és un reconeixement, és un treball de 2 generacions,